Cadascú al seu plat. Rentar-se les mans sovint és essencial, especialment per a les operacions de posar-se i llevar-se la mascareta. L'alternativa és el gel hidroalcohòlic. Sí, sí, així queden, d'acord? Apa, adeu. I espareix alcohol pel mòbil i passa-hi un tovalló. La mascareta cal dur-la ben posada. La corba de contagis només la pots frenar tu i tu. No desfases el camí que hem avançat entre tots plegats, entre tots nosaltres. Ni un pas enrere, amb coneixement. Campanya Valenturs per a obrar amb coneixement davant de la pandèmia.